Com no pot ser d'altra manera, valorem molt positivament els resultats demoscòpics. Sí que tenim que dir que ja passava en l'anterior observatori, però també des de fa més d'11 mesos, el que el PSPB eh, assumís una posició d'intenció de vot eh, liderant a la resta dels partits. I això és una cosa que ha de fer reflexionar de forma clara a Alberto Fabra en la seva condició de castellonenc de com l'estan valorant al seu territori i que és evident que aquesta situació d'abandó que el PP ha immers al nostre territori i aquest especial maltractament en les seues polítiques a la gent de Castelló doncs li estan passant una factura inevitable.